Bé, bona nit. Realment és un honor. No faré la introducció, el que faré serà presentar en Francesc Izquierdo. Encara que molts d'aquí, els que esteu aquí, segur que tots el coneixeu molt bé. Doncs per mi és un honor i un plaer, perquè sempre hi ha coses que es poden explicar i es poden dir en Francesc Izquierdo. I jo diria que és un home que, des del moment que va néixer, penso que va néixer amb un llapis a la mà, perquè ja va començar a escriure. Té molt de mèrit que en una època que el català no estava com havia d'estar, doncs aquest home ja ens escrivia coses en català. Bé, començarem només explicant i llegint part de la seva activitat professional. Començarem perquè ell és un home que s'ha dedicat a la publicitat, al màrqueting i a vendes. És diplomat en Publicitat i Màrqueting per l'Escola Politècnica d'Estudis Superiors de París. És diplomat en Estudis de Mercat per la Comissió Nacional de Productivitat Industrial del Ministeri Industrial per Madrid. Diplomat en Periodisme per l'Escola de Belles Arts de Lausanne. Professor de Màrqueting Turístic a l'Escola de Turisme Ferran Agulló de Girona. Va ser professor durant 7 anys en aquesta escola. Va ser comissionat de la Generalitat de Catalunya per a la promoció del comerç i el turisme a la Costa Brava durant 4 anys. És autor de diferents cursos de formació sobre publicitat, màrqueting i vendes per la Generalitat de Catalunya, per diferents cambres de comerç de Catalunya, per Madrid i per Bilbao. Bé, ha estat conferenciant, ponent i autor de diversos estudis econòmics, professor de cursos i no sé quantes coses més. Això ha fet que ell publiqués una quantitat de llibres, en total en podrien citar molts, jo en tinc 15 de llibres dedicats a publicitat, encarregats ja sigui per l'Ajuntament de Girona, per la Generalitat de Catalunya, ha rebut premis de Consolat del Mar, per exemple, el primer és Girona la despensa d'Espanya, l'any 1970, Comerç i Administració Local, que és el manual del regidor de Comerç per edicions de la Generalitat de Catalunya. És autor del llibre blanc dels mercats de Barcelona, de l'Ajuntament de Barcelona, Comerç i Turisme a Olot i a la Garrotxa, Cambra de Comerç de Girona, Cartes a l'home i l'empresari, de l'editorial Electroclub de Barcelona. Bé, us aniria llegint mercats de l'art, de l'Ajuntament de l'Hospitalet de Llobregat, botigues i botiguers, Mi tienda y mi mundo, el futur dels mercats municipals, etc. Però el que és important és que és un, encara que estigui fora de Terrassa i de Sant Pere, és un salparent de tota la vida. I la prova d'ell és que s'ha dedicat a escriure i a parlar de Sant Pere i de les coses de Sant Pere. Escriu molt. Sobre teatre té moltes obres que van estar estrenades en el seu casal de Sant Pere de la seva època. Tenim Els Hereus de la Sang, i ha estat estrenada al casal de Sant Pere però representada a diferents llocs. Fixeu-vos, en català, Muntanyes Maleïdes, el casal de Sant Pere, Els Pastorets, de Napi i Cironet, coneguts són autors d'ells. Premi Ciutat de Cervera l'any 1956, El Roquet i el seu gos Tap va estar estrenada a la Faràndula de Sabadell. A Sabadell va ser estrenada diverses coses, Història d'una pipa, Bona nit senyora Lluna. Aquí al casal de Sant Pere tenim obres emblemàtiques com La Divina Tragèdia sobre l'oratori del Messies de Handel, Barrabàs i l'altre. Els que tenim una miqueta d'edat ja recordem aquesta gran obra que es va escriure el Francesc Izquierdo, obra que va ser traduïda al castellà i que va ser representada a la Sala Federica, va ser representada a Madrid, va ser representada a Montevideo, a Buenos Aires, a Rosario i a Córdoba, a l'Argentina. Llavors, segur que me'n descuidaré algunes, perquè té tantes que me'n descuidaré. Representants de l'estranger té El Vacío y la Nada, Premi de les Amèriques de l'Instituto de Cultura Hispànica, que va estar estrenada a la Ciudad de México, representada a Guadalajara, a México, a Santiago de Chile, a Quito, a Lima, a Madrid. El Desván, que és inèdit a Espanya i que va estar estrenada a Buenos Aires. Té obres de teatre per a la ràdio, com per exemple Res de nou a la llar, que va ser estrenada a Radio Teatre de Ràdio Terrassa, i té algunes que són inèdites
i fins i tot alguna que ha estat prohibida per la censura, com per exemple les clavegueres de Toseta Street, va estar prohibida en aquell temps. Un altre que va ser Premi Ciutat de Mataró, Hoy nos cenamos en casa. Sabeu que estem parlant de teatre i encara anem parlant, Ai, quina nit de nubis, també inèdita, no estrenada aquesta obra. Ai, quina nit de nubis és continuació del primer casament vuitcentista que es va celebrar a Sant Pere, que ell va fer la continuació amb representació teatral i no es va continuar perquè no li van permetre que fes aquella Ai, quina nit de nubis. Bé, i ara, per últim, encara té una altra que és inèdita, que esperem estrenar-la tots amb molt de goig, que és Retaule d'amor i desamor, en celebració, en commemoració del 450 aniversari, que suposo que avui ens en parlarà. Però no tan sols ha fet teatre. Per mi ha estat un home admirable en molts aspectes. En Francesc jo recordo de petit, de jove, que em quedava molts vespres a escoltar a Ràdio Terrassa, escoltava una emissora que es deia, que començava així, EAJ25, Ràdio Terrassa presenta a Ramon Bravo, que tenia una veu fantàstica, en l'inspector Hamilton, que l'inspector Hamilton, que tu anaves escoltant i que es van fer 100 representacions seguides o 100 guions seguits, sense diàlegs, i l'autor és aquest senyor que tenim aquí al costat. Però no només això, sinó que ser, a més, el creador de Contrapunt. Coses que s'han de saber. Va ser creador del Contrapunt. A mi em toca la fibra això del Contrapunt, perquè en aquells anys, l'any 48, que a Ràdio Terrassa fessin un programa en Contrapunt que va fer més de 1.200 guions, ell era el guionista d'aquesta primera revista radiofònica sardanista. I això tenim l'honor i el plaer de poder-ho tenir aquí al costat, el primer que va fer. Llavors, va fer adaptacions a la ràdio, perquè ell va estar molt vinculat, va fer obres diferents obres de teatre, d'Oscar Wilde, de George Simenon, en fi, diferents. Va ser redactor del polèmic Nuestro Minuto Ciudadano de cada dia, fins que el van censurar. Va fer més de 2.000 guions d'aquest tipus. També va treballar a la televisió. A la televisió va ser guionista, ja dic que escrivia, va ser guionista en els primers temps de la televisió espanyola. El seu guió, Los Cuervos, si algú ho recorda, va ser guardonat com a millor l'any 1965. Bé, a més, ha treballat a la premsa. No sé, segur que em descuidaré moltes coses, La premsa és, fixeu-vos que va col·laborar a La Vanguardia, el Correu Català, el Telexpress de Barcelona, els Cicles de Girona, el Diari de Sabadell, i a les revistes Presència de Girona, Centre Market Distribució de Madrid i Ressorgiment de Buenos Aires. Avui encara l'home no ha acabat. Encara és articulista de temes econòmics i comercials. Encara escriu, encara treballa. Encara el podem trobar, si busquem per internet, alguna cosa d'ell. És director de la plaça i la plaça Gran, obres del Mercat de Barcelona, de l'Ajuntament de Barcelona. Bé, em penso que no acabaria mai. Potser he fet algunes coses més, segur. Una de les coses que em va tocar més va ser quan jo començava a ballar sardanes, l'any 62-63, l'any 73 hi va haver un manifest sardanista, i ho vull dir, ho vull ressaltar, que la UNESCO el va traduir a 5 idiomes, el manifest sardanista, en català, i el va difondre per tot el món. L'autor d'aquest manifest sardanista va ser el Francesc Quirco. Bé, també títol de reconeixement honorífic de la Societat General d'Autors i Editors d'Esgaia, perquè té de la Societat General d'Autors d'Espanya, concedit l'any 2001 pels més de 50 anys d'antiguitat cultural. Ell diu que ha fet moltes bestieses, i jo penso que ha fet moltes coses. Amb tots vostès, doncs, ara tenim el Francesc Quirco, que ens parlarà d'allò que Terrassa deu a Sant Pere. Moltes gràcies. En la crida de l'any passat, que vam llegir aquí fora al pati,
I jo vaig gosar recordar que aquest any 2012 se celebrava el 450 aniversari de la creació de la fundació de la Universitat Forana de Sant Pere. Jo vaig prometre, jo hi seré. Jo hi seré. Després d'haver llegit la crida, en la qual es van dir el que se va dir, hi havia un amic que seia al meu costat, abans de pujar, en Dona seia al meu costat, i em va preguntar, escolta, tot això que ens has dit, perquè allà es van dir algunes coses d'història de Sant Pere i de Terrassa, que potser són inèdites i que potser nosaltres, doncs, en aquell moment no sabem, o no en aquell moment, no sabem. I diu, per què no escrius la història de Sant Pere? Aquest és un amic meu, que no té res d'historiador, com jo, em va dir, li va sortir així, per què no escrius la història de Sant Pere? I li vaig contestar, perquè jo no soc historiador. A més, la història de Sant Pere ja ha estat escrita, però no ha estat llegida. I ho vam deixar així. Jo vaig pensar, l'any que ve, quan jo vingui, o sigui, avui, com a mínim ja tinc un que vindrà a escoltar-la. Un. Avui veig que som més d'un. Jo estava disposat que ella segueix, ja tenia lloc amb aquest pedrís d'aquí davant, ja el tenia lloc destinat, per això vigilava les obres que estaven fent. I jo sabia que jo ja tenia també preparat el caixó de fusta per pujar dalt, tal com fan a Hyde Park de Londres, perquè jo ho he vist, que ho fan així, i dic que ho farem a la plaça del Comú. No ha tingut ocasió de fer-ho així, però la culpa de que siguem aquí, indirectament, és d'aquest amic, que en direm, per exemple, que es diu Joaquim, però ell té la culpa de que jo digués, i per què no? Tornem a llegir la història de Sant Pere. Per tant, jo li hauria donat les gràcies personalment, gràcies Joaquim, perdona pel fred que hem passat i tot això, per tant, però vostès, que avui hi ha més d'un, els he de donar les gràcies individualment, i dic gràcies, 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 gràcies. I som aquí, precisament, per rellegir la història de Sant Pere. Podem dir les coses que vulguem aquesta nit, La Constitució ens protegeix. El número 20 em protegeix a mi el dret d'opinió. I el número 21, el capítol 21, els protegeix a vostès pel dret de reunió. Per tant, tranquils, Estem protegits per la Constitució. Això no vol dir que potser que preparem els cascos per si venen les porres, però, de moment encara no som aquí. Aquí hi ha algunes persones dretes. Aquí hi ha una cadira buida, un seient buit. Aquí hi ha un seient buit. Aquest seient buit, que està buit aparentment, està ocupat. Aquí seuen tots aquells santparencs que ens han precedit amb el seu treball, amb el seu entusiasme, amb la seva il·lusió, amb el seu sacrifici, amb el seu alliberament total. Aquells que van fer un local, van fer un camp de bàsquet, que van començar a jugar, que anaven a les professors, que van pintar i van cremar les primeres falles. Estan aquí tots asseguts. Avui no estan entre nosaltres. No estan entre nosaltres. Però ells sí que són. Aquella cadira, precisament, és d'ells, és per ells. Seuen aquí, jo els veig, jo els conec. I sé els noms, els cognoms de cada un d'ells. Aquí estava, ells estan aquí. Avui jo m'hagués agradat, a mi m'hagués agradat que aquí hi hagués hagut algú dels que encara tenim entre nosaltres i que per molts anys estiguin entre nosaltres, i n'hi havia un que havia de venir. Aquest un que havia de venir no ha pogut venir, està molt malalt, és molt a prop d'aquí, probablement ens està escoltant, però no pot venir. Però ell està en aquella cadira. Està en aquella cadira. I avui, com que a Sant Pere sempre fem les coses al revés dels altres i per això les fem, generalment vostès, quan hi ha un parlament, sobretot d'una persona tan conspícua, intel·ligent
i ja internacionalment famós, com deia aquest senyor, doncs aplaudiran. A mi sempre m'aplaudeixen, Una meitat m'aplaudeixen perquè els he agradat, l'altra meitat perquè ja he acabat. Per tant, sempre. Doncs jo voldria fer al revés. Comencem la xerrada d'aquesta nit amb un aplaudiment. I aquest aplaudiment que sigui precisament a la memòria de tots aquells que ens han anticipat i que han fet possible que aquí siguem nosaltres, aquest. I ho personalitzarem amb aquell que avui no ha pogut venir i que es diu Josep Maria Serrao. La nostra història comença al massís de Sant Llorenç. No em pregunti per què li diem Sant Llorenç, li han dit Sant Llorenç. No ho sap ningú. El massís de Sant Llorenç és aquí dalt, més o menys tothom sabem cap on cau, ja deu portar uns milions d'anys. I naturalment, milions d'anys de Sant Llorenç. Per tant, no sabem com en deien les diverses, diguem-ne, comunitats, diguem-ne, tribus, diguem-ne, pobladors que van viure als cobres de Sant Llorenç. Em fa l'efecte que Sant Llorenç ve de que els monjos de Sant Cugat, quan van fundar el monestir, li van donar el nom de Sant Llorenç. Sant Llorenç és un sant aragonès, encara que hi ha 7 o 8 localitats que es disputen la paternitat, o que va ser del tresorer del papa Sixte II. Va morir màrtir l'any 260. Per tant, Sant Llorenç fa molts més anys, de 260 abans de Crist, després de Crist, que és aquí. Però en direm doncs Sant Llorenç. I dic que en direm Sant Llorenç perquè a partir d'ara, allò que en diem ara Sant Llorenç, perquè no tenim cap altre mot, després en direm Sant Parencs, perquè tampoc tenim un altre mot. La qual cosa no vol dir que és que Sant Pere ja existís en aquell temps, no. Sant Pere no existia. Sant Pere pobre senyor que va morir l'any 63 després de Crist a Roma, clavat en creu. Tot va començar a Sant Llorenç, tot va començar a les coves del Frare, les coves de les Ànimes i les coves de la Cova Simanya. Allà ja es troben indicis dels primers pobladors de tota aquesta contrada, els primers pobladors que n'hem de dir d'alguna manera, i diguem-ne Sant Parencs. Ja ho sabem que és històricament renyit, això, però hem de dir alguna cosa, en devíem dir alguna cosa. Després sabrem com es deia. Això estic parlant de dies, estic parlant del Neolític, que són 5.000 anys abans de Crist. 5 i 2 més són 7.000 anys, però nosaltres aquesta nit no ens privarem de res. 7.000 anys, doncs 7.000 anys. El Neolític. Comencem pel Neolític. Aquells primers homes que són depredadors vol dir que no treballen per produir res, sinó que cacen el que troben, s'ho mengen, amb les pells es vesteixen, o mengen d'allò que troben com amb fulles i amb fruits del bosc, i d'aquesta manera doncs van tirant 1.000 d'anys, com veiem, 1.000 d'anys. Arribem fins a l'any 3.500, al 1.800, que es converteix, esdevé ja una gran revolució. Aquells homes d'allà, de les coves del Frare i de les coves de les Ànimes, baixen a la plana. Aquesta plana que naturalment nosaltres no sabem com se'n deia fa 5.000 anys. Baixen a la plana. I no hem de dir, doncs, com se n'ha dit després, la plana de Sant Pere, que va des del Sant Llorenç fins a Rubí, i d'Ullastrell fins a Sabadell. Tota aquesta gran plana en forma d'amfiteatre, tot baixada, per això m'agradava tant el carrer Sant Pere de Terrassa perquè fa baixada, jo una vegada vaig escriure això, allà apareixen aquests homes, tota aquesta comunitat, que no vivien en comunitat, sinó en famílies només, aïllades, i es converteixen en pagesos. I ja tenim la primera entrada de la plana de Sant Pere i de les activitats econòmiques de la pagesia. Perquè la pagesia marcarà sempre Sant Pere.
el marcarà econòmicament, el marcarà políticament, el marcarà fins i tot en els esdeveniments bèl·lics, sempre el marcarà com a pagesos. I serà pagès fins al segle XX. Després ja deixarà de ser pagès. Ja serà un urbanites i aleshores doncs ja comprarem les coses de menjar les comprarem a Romania, ja vindran del Brasil, els melons vindran d'un altre lloc, per tant. Però fixin-se que estem parlant de 1.800 anys abans de Crist, ja tenim pagesos. Nosaltres sempre serem pagesos, nosaltres em refereixo perquè ara m'identifico amb aquella gent, sempre serem pagesos. Sant Pere sempre serà pagès. I quan comentem l'esdeveniment que estem avui celebrant el 450 aniversari, és una rebel·lió de pagesos. És la revolució, la rebel·lió, la sublevació, l'aixecament dels pagesos de Sant Pere contra els vilatans d'una vileta petita que només el que feia doncs, era anar vivint del plantó. Per això dic, atenció, perquè la Constitució és unànime i ho arregla tot. L'home, aquest home que ja ha començat a fer de pagès, que cultiva coses molt rudimentàries, no té eines encara, ha conegut ja el coure, amb el coure ligat amb l'estany, ja en fabrica el bronze, i després, molts anys després, descobreix el ferro. El ferro ja les eines ja no són de pedra, amb el ferro les eines ja no són de fusta, ja tenen una contundència major, ja poden rompre la terra i poden ja cultivar-la d'una altra manera. Naturalment, llavors ja les armes ja no seran amb les punxes de les fletxes o les puntes de les llances fetes d'ossos, perquè feien uns meravells que ningú sap per què. Tothom s'ha preguntat, tothom vol dir, els arqueòlegs es pregunten, i com feien el forat de les agulles d'os? Això no ho pugui respondre ningú. Que es fes amb d'un os se'n fes una agulla, sí, però que a més hi fessin un forat i que allà passessin un fil i cosissin, això no ho ha pogut saber ningú. Hi ha un italià que ja ha treballat molt amb això i diu que ho sap, però no ho explica. Als 700 abans de Crist ja podem parlar d'una cultura. Una cultura vol dir una civilització, tenen unes normes, ja fins i tot viuen agrupats, ja comencen a fer-se alguna casa, després veurem com són les cases, sabem perfectament com són les cases, no les que hi havia aquí, sinó les que hi ha tal com eren aquí, perquè aquí no s'han fet grans excavacions, i tot plegat de tant en tant troben algun os, fent algun paleta troba algun os, i diuen, en una excavació de tal, aquesta sembla que sigui de tal, però excavacions així sistemàtiques i serioses aquí no s'han fet, s'han fet en molts altres llocs. Per tant, coneixem perfectament aquella cultura, la cultura dels 700 anys abans de Crist i la cultura ja del ferro, la cultura del coure, la cultura del bronze. Tenen fins i tot una escriptura. Ja sabem com són els seus habitables i en diran els primers historiadors els íbers pobladors d'Ibèria, la península. Naturalment, la península no sabem els que vivien ni on eren ni estaven, però els que venien del mar i naturalment els que anaven cap a Occident sempre venien de la Mediterrània, la gent que trobaven eren els íbers, els que poblaven Ibèria, doncs íbers. Els primers pagesos que feia 3.000 anys que van baixar de Sant Llorenç, van començar a conrear la plana que després en direm de Sant Pere per entendre'ns, i que van construir les primeres cases, eren íbers. Sabem més coses també. Sabem que l'any 500 abans de Crist, com se deia aquest poblat? Egossa. D'aquest poblat, aquí on estem nosaltres ara, aquí sota, hi ha els ossos dels íbers d'Egossa. D'Egossa vindrà Igar. És clavat, és una llatinització. Tot això no és així, les recuperacions, estan provades, estan documentades, i jo tinc aquí unes notes que em porto per recordar-me, les de Can Fatjó de Rubí, molt ben excavades, la de Torre de l'Olivera de Cerdanyola, molt ben excavades,
i sobretot la d'Ullastret. Hi ha tot un poblat ibèric junt precisament a les dues ciutats, la romana i la grega, d'Empúries. És una excursió que us recomano. La d'aquí què era Gossa. Ja tenim a Gossa. Ja sabem doncs que devien dir negociants, perdó pel barbarisme, però ja sabem els que eren aquí. I aquests que eren? Ja eren primers santparencs. Els primers santparencs, els santparencs que vivien en una cova i que van anar baixant i que es van fer pagesos, clavat, els santparencs eren pagesos i que van venir amb aquest esperó que precisament fa el trencant del torrent de Fàbrega o de Santa Maria, que és aquest aquí, i el de la vall del torrent del Paradís, que és l'altre d'aquí. En aquesta punxa, que fa com una proa d'un vaixell, aquí on som mateixos, nosaltres mateixos. Naturalment, les dues ribes feien d'unes muralles de contenció inexpugnables per a altres tribus que volguessin atacar. Per tant, ja som aquí. Estem parlant de Sant Pere. No de Sant Pere i del cel, no. D'un indret, un topònim, una època, una situació. De sobte, ve Roma. Roma no volia conquistar la península ibèrica. Roma només tenia por que els cartaginesos, que eren fenicis que s'havien establert al nord d'Àfrica i que hi havien establert uns grans negocis, unes grans instal·lacions militars, unes grans poblacions i sobretot la capital, Cartago, doncs era el rei de l'ou, era el gran enemic de Roma. Aníbal volia atacar Roma, però li feia por el mar, saltar del nord d'Àfrica a la península itàlica. Li feia por. Allà hi havia, naturalment, els vaixells romans que ho impedien. No impedien, en canvi, el que era el comerç. És molt curiós, perquè una de les grans queixes, dels grans planys, eren dels comerciants de Roma. La competència que els feia, i diuen, literal, jo tinc estudiat, perquè hi ha un llibre que aquest s'ha descuidat, que dic que no tinc, i en parlem, que feia la competència amb les figues, els dàtils i les maduixes de Roma. O sigui, els comerciants queixaven que els cartaginesos ho portaven aquí ràpidament, en 3 dies portaven a Roma figues i les venien més barates que a Roma. O sigui, això va ser més que res una qüestió de tipus econòmic, o que avui en diríem de competència. Cartago no estava pas només per vendre figues, Cartago el que volia era fer-se amb Roma. Com que no s'atrevia a fer-ho per mar, ho va intentar fer-ho per terra. Com? Senzillament, anant seguint. Cartago dominava tot el nord d'Àfrica, anar seguint, anar a buscar a l'altura de la península ibèrica, saltar a l'estret i posar un peu fort a la península. És la Cartago Nova, que avui se'n diu Cartagena. Allà va ser la primera ciutat forta i va posar Cartago i va dir des d'aquí arribaré a Roma. Fixi's, va començar a pujar el que avui seria Múrcia, va pujar cap a Alacant, va pujar cap a València, Castelló, Tarragona, que no existeix això en res, Camp d'Oliveres, refereixo que és el que avui són. Per anar-ho situant, aquí necessitaríem unes diapositives, però com que som pobres, doncs no les tenim, hem de suplir amb la imaginació. Aníbal portava un exèrcit d'elefants impressionant, eren els tancs de l'època, els elefants, i l'únic que podia tenir elefants era ell, que venia d'Àfrica. I els romans no en tenien, i aquest era el gran perill que veien els exèrcits romans, que se'ls podien invadir. Què pensava Aníbal? Pujar per la península ibèrica, entrar al que avui és França, tirar cap a la dreta el que avui ja és Itàlia, i arribar fins a Roma i conquistar Roma no pel sud, sinó pel nord.
Els romans naturalment eren tontos i a més tampoc estaven dormint, encara que estiguessin prenent figues. No. Què va fer els romans? Senzillament desembarcar a la península per tallar la rereguarda d'Anníbal i en lloc de fer-li front a la península itàlica, empaitar-lo al darrere. Aleshores, què va ser? La gran debacle dels Gals, la gran derrota de Cartago, i aquells que cridaven com Cató de Roma, Belendes Cartago, morta Cartago, morta Cartago. No van haver d'anar a Cartago a matar-los, van anar els cartaginesos a que els matessin els Alps. Llavors Roma, que va aprofitar el port grec d'Empúries, que els grecs ja tenien una sèrie de ports per al Mediterrani, però els grecs no conquistaven territoris, els grecs només anaven a la terra. Els grecs el que volien era fer negoci. Ells el que instal·laven eren uns grans magatzems, uns grans emporis comercials, i venien a la gent de l'interior pacíficament, fent una miqueta, devien fer alguna rebaixeta, o el que sigui. El cas és que van viure més de 300 anys, així, vivint de la població de l'interior. I així, doncs, es van escampar per tot el Mediterrani. Els que van venir a Empúries no eren de la Grècia, sinó que eren de Fòssis, però que venien de Marsília, que Marsília és la Marsella actual. Allà van anar a Empúries no es van trobar bé, i al cap de 200 anys venen els romans i diuen: atenció, necessitem el port per descarregar les tropes. Molt bé, doncs allà aquí està. D'aquest port, d'aquesta excursió que jo els recomano, encara hi ha un tros, Empúries, del primer grec, el primer port grec. I van dir: tu, es devia dir, això és estupendo, Puta, quina badia, tu. Imagina't, quin mar. Però si és fantàstic, això. I s'hi van quedar. Els romans s'hi van quedar, van tirar cap al sud, una mica cap al sud, estic parlant d'Empúries, que és de Girona, van anar al sud i van veure que hi havia una meravella allà. Hi havia un diamant en brut. Era el gran balcó, que en diuen avui el gran balcó del Mediterrani, de Tarragona. I funden Tàrraco. I Tàrraco és la Roma d'Occident. Aleshores ja estan aposentats, aleshores ja veuen que val la pena la península, comencen doncs a tirar cap al sud, cap a l'interior i cap amunt vull dir cap al nord trobaran Barcelona, Barcino, funden Barcino, funden Bètola, que és Badalona, tiren cap al nord, van tirant cap al nord i fundaran Rubricatus, que és Rubí. I al costat de Rubricatus troben una comunitat, una població, que en diuen Egosa, en diuen Egara, i llavors refunden Egara i el converteixen en municipi romà. Per tant, no és una colònia. Egara no és una colònia romana, no ho ha sigut mai, no ho va ser mai. Era un municipi romà que tenia totes les prerrogatives d'un municipi de Roma. Per tant, un romà, per exemple, no podia ser executat com si fos un reu comú. Per exemple, no podia tenir mort en creu, no podia... no. Un romà només podia ser decapitat. Diran, és igual, moriria igual. Sí, d'acord. Però de les formes de morir també hi ha unes categories que li fa el protocol. Segons com es mata, perquè el protocol ho fa tot. Sense protocol les coses no tenen cap valor. Aquest, llavors, és Roma, la que s'instal·la aquí on estem nosaltres. És segur que estiguessin aquí? Doncs no segur. No segur. Els historiadors no es posen d'acord. Uns diuen, doncs, algú, molt pocs, dos, diuen que era a l'altra riba, o sigui, al carrer Sant Antoni, en l'indret més o menys del que era la fàbrica Guardiola, i que avui em sembla que és un pàrquing, no sé què, o un garatge. Allà s'han trobat els indicis de municipi d'Egara. Però després ve la segona part. Després, doncs, per què fan la basílica aquí, en aquest l'esperó de les dues torrentades? Això són especulacions dels historiadors. Jo, gràcies a Déu, no soc historiador, per tant puc permetre'm manipular o
o divertir-me doncs, amb aquestes informacions, però sí que no és segur que Egara fos aquí. No, no és segur. És molt possible que fos allà. Però després vindrà els visigots, que són tota aquella colla de galifardeus que venen del nord, bandes de galifardeus. No tinc cap altra manera de dir-ho, perquè era una colla de lladres, assaltadors, violadors, i esclar, jo no sé què dir-ne amb una forma així més o menys casolana. Aquests seran els gots. Aquests seran els que acabaran succeint a Roma, a la península Ibèrica. Els romans, al segle II, al segle III després de Crist, ja l'imperi es va desfent. Inclús ja Roma perd la capitalitat i la trasllada a Bizanci. S'està desfent. I els gots, amb una gran gosadia, amb una gran poca vergonya, m'atreveixo a dir, no dic que ho he dit, però ara ho dic, pacten amb els romans i diu, escolteu, aquesta feina bruta que heu de fer, ja us la farem nosaltres. Vosaltres aneu a fer fotografies per aquí i per allà, i anar fent pel·lícules de romans, que nosaltres ja farem aquesta feina bruta. Però entremig, ja parlo del 250 després de Crist, apareix una institució, apareix un moviment, apareix una idea nova, que és el cristianisme. El cristianisme trastorna tots els esquemes clàssics, els esquemes ancestrals, els esquemes que eren ja primitius, i és tota una nova perspectiva. És fals, completament fals, que ara us he demostrat com la falsedat, que Sant Pau hagués vingut a predicar a Tarragona. És mentida, això, És mentida i ara ho entendran de seguida. Sant Pau va escriure una carta als romans. Ell, quan Sant Pau havia d'engegar un dels viatges, va fer 4 viatges, tots totalment i perfectament documentats, escrivia una carta a les comunitats cristianes, petites, humils, modestes, que volien anar a visitar. I per això hi ha l'epístola als Tessalonicenses, l'epístola als Filisteus, l'epístola... i hi ha l'epístola als romans. L'epístola als romans diu que ara soc a Tir, diu, Tir, el que avui és el Líban, ara soc a Tir fent uns treballs, en realitat el que estava fent era una col·lecta, buscant calés per les cases. Però quan vagi a Espanya us prometo aturar-me a Roma i estar un temps amb vosaltres. Això és meravellós. Esclar que d'un sant se'n poden esperar tots els miracles que vulguin, però que un sant, però vull dir que una persona que 1.800 anys abans de dir-se Espanya sabigués que allò havia de dir-se Espanya, aquest és un dels miracles més grans que es pot ja entendre o enfocar. Doncs jo, a mi i Espanya. Ho diu 2 vegades, en la mateixa carta, els romans diuen 2 vegades. I així quan vagi a Espanya, ho diu 2 vegades en la mateixa carta. Per tant, és una manipulació grollera, bruta, de l'epístola als romans. No és admissible i dona la impressió que et prenen el pèl. Ara bé, diu els evangelis, en aquest cas no són evangelis sinó l'epistolari de Sant Pau, que va anar a Espanya? No, no ho diu. Totes les bíblies, jo n'he consultat 23 edicions de bíblies, en diversos idiomes i de diverses procedències, catòliques, protestants, alemanes, angleses, buscant aquest paràgraf. A veure si diu Espanya. Tot es diu Espanya. Per tant, la manipulació és perfecta. Però en cap diu que va anar a Espanya. Per què? Perquè va ser, no podia estar a Espanya al segle I, a la segona meitat del segle I després de Crist, quan va ser decapitat com a ciutadà romà que era, a Roma l'any 64. No pot ser. Per tant, aquesta manipulació de l'Espanya, de la tradició, és una manipulació grollera, poc escolta. Per tant, Sant Pau, en aquest cas, no va fer altres miracles, com per exemple el de saber que se'n diria Espanya,
d'allò que tot plegat en aquell temps era només la província citerior de la Tarraconense, era romano. Per tant, sí, pot dir, quan vagi a la Tarraconense, quan vagi a Tàrraco, sí, però no quan vagi a Espanya. Bé, d'aquestes coses n'hi ha moltes, no tan sols en temes o en aquestes matèries d'escriptura. Això queda suplit de seguida per la tradició. La tradició és aquell invent que es fa, la ignorància, quan no té proves per provar el que vol sostenir. Llavors diu, tradicionalment s'ha fet així, la tradició de tal, la tradició de tal, la tradició no vol dir res. Per tant, la tradició ha anat dient que sí, que l'any 64, l'any 62, el 62, després de Crist, ja se sabia que allò, 1.800 anys més tard, s'aniria a Espanya. Per tant, no ens fiïn massa de les tradicions, perquè les tradicions totes són intencionades i manipulades. Totes, absolutament totes, però totes, totes. El cristianisme sí entra naturalment a la península i entra, ja arribem on volem arribar, estic marcant un escenari. Perquè quan diguem Sant Parenc sapiguem que no és aquesta la Marieta d'aquí al costat, que va néixer a Sant Pere i per això la Sant Parenc, no. Això que de lluny. Si Sant Parenc ve de segles, molts segles, molts segles. El cristianisme naturalment entra, és un fet. Si no hi hagués hagut aquesta entrada al cristianisme, no hi hauria hagut una basílica, després no hi hagués hagut una seu bisbal. Qui porta el cristianisme a la península? Qui porta el cristianisme a Tàrraco? Qui porta el cristianisme en aquest cas a Catalunya? El que serà després Catalunya, però no serà ni mai Catalunya. Doncs són uns predicadors africans. Àfrica en aquell temps naturalment era el número 1, estava en mans naturalment d'imperis riquíssims en el qual no eren moros, no eren pobres emigrats, atenció, però la religió cristiana havia d'anar per terra i salta de Roma o salta ja ve de Jerusalem, Tiro, cap a Egipte, cap a Líbia, cap a Túnez, avui són Túnez, no eren res, i salta naturalment a Espanya, que tampoc no era Espanya, i on han d'anar? Si el més civilitzat és Tàrraco, doncs cap amunt, pel litoral, cap amunt, fins a Tàrraco. Molt bé. Aquests sí venen, i venen d'Àfrica, i són els que seran després registrats com els primers màrtirs, que serà Fruitós, que serà un Narcís, que serà un Cugat, que després seran Sant Fruitós, Sant Cugat, Sant Narcís, Santa Eulàlia de Barcelona, però això no ho ha admès mai, La història eclesiàstica d'Espanya, que és allà on fa autoritat precisament totes aquestes teories i hipòtesis o el que sigui, naturalment això no ho admet. I és lògic que no hagi d'admetre. Imaginin-se que el cristianisme a la península, a Espanya, hagi vingut de predicadors africans, pobrets, i no sabien ni escriure. I a més, des de Catalunya, i anava per prenyar-se naturalment, i això doncs tatxo. Aquí se'ns arriben a nosaltres aquestes no tradicions, a les idees del cristianisme que trastocaran completament la història. La trastocaran perquè els visigots, que al final ja es fan amos de la península, perquè els romans són uns beneits i ja es desfan, s'esvingulen. Aleshores, allà hi haurà un gran, no un gran en el sentit de cohesionat, de que sigui tot ell una estructura, però sí molt potent i molt ric, un imperi visigòtic. Aleshores, Tàrraco passarà de Tàrraco a Toledo. Mai més el primat d'Espanya serà a Tàrraco, mai més. Serà sempre a Toledo. Avui encara està a Toledo. Aquest és el primat d'Espanya. Però hi ha una qüestió que també val la pena de tenir en compte, i és la de que la realitat cristiana existeix. Aquí ja s'han, dic aquí on som nosaltres, ja s'han localitzat indicis, ja es troben indicis d'una primera basílica,
del segle II-III. Per tant, els primers temps, no de Sant Pau, sinó d'aquests primers predicadors africans. Efectivament, si hi ha una basílica és que hi ha una comunitat cristiana. Si després, al cap de 200 anys, s'aixecarà una basílica catedral per a la seu episcopal d'Ègara, és que aquesta comunitat cristiana ja tenia una certa força i tenia una certa importància i de pes. És cert també que el bisbat d'Ègara neix perquè el bisbe nundinari de Barcelona veu que té massa territori i que no té temps, que és massa lluny tot plegat, i llavors ha de crear 1, 2, 3, el que diríem subbisbats, però que naturalment eren bisbats, i un d'ells el dona a un cosí seu. Llavors era molt fàcil que inclús dintre la cúria, que es nomenessin bisbes i càrrecs públics, doncs entre gent de la família, el seu fill, el seu pare, el fill d'un bisbe, no ho sé, però... La qüestió és que aquí hi havia una comunitat cristiana sobre una població que havia sigut municipi romà, que era Ègara, i que naturalment arribarà un moment que el que en diríem, doncs, com ho diria jo, que no fes mal a les orelles. L'última organització política dels visigots, abans, naturalment, de l'entrada dels àrabs a Espanya, allò s'estava desmoronant, però que demostra que els visigots en si no tenien cap estructura, continuaven sent aquells beneits, aquells assaltadors de camins, sobretot els vàndals del sud de la península, que de tant en tant, empipats com estaven, anaven a empipar amb els del nord d'Àfrica, feien unes ràtcies, els robaven, els cremaven i tornaven a acabar la península dient Elis, Elis, Elis. Això naturalment va fer emprenyar els àrabs i va dir això s'ha d'acabar, això s'ha d'acabar. I aleshores, doncs, és quan l'any 711 es produeix l'entrada dels àrabs a Espanya. No tal com ho diu Soler Palet. Soler Palet és l'autor d'aquell llibre Ègara Terrassa que va fer autoritat i continua fent autoritat dins de la historiografia terrassenca, que diu, és molt bo, ho diu d'aquesta manera, quan els moros van entrar a Espanya l'any 711, imagina't quines dues relliscades, primer tot no eren moros, Marroc no existia, per tant no eren moros, eren àrabs. Segon, Espanya no existia, per tant no podia ser Espanya, la qual podien dir que això invalida, està comprovada, està dit perquè la gent no entengui, els moros, perquè després tots van ser moros. Fixin, encara hi ha castells dels moros, encara hi ha el pont dels moros, perquè els ponts dels castells gairebé se'ls ha fet o els moros o el diable. El pont del diable d'aquí, el pont del diable d'allà. I el diable no, em sembla que no, perquè si no el Ministeri d'Obres Públiques ja l'hagués demanat perquè els hagués fet l'acabament de l'AVE fins a la frontera. Els àrabs entren a Espanya, tal com diu en Soler i Palet, els àrabs entren a Espanya i s'enfronten a la primera batalla contra els visigots que els paren els peus a Guadalete. Allà es lliura la batalla i allí s'aniquila ja l'exèrcit visigòtic, amb una sola batalla. Pugen els àrabs naturalment lliures amunt, pugen vol dir, van avançant per la península, i ocupen aquí, ocupen allà, i arriben, passen la frontera francesa, que avui seria la frontera francesa, pugen a dintre França, ocupen la Septimània i arriben fins a Poitiers. A Poitiers el pare Carles Martell i diu fins aquí podia arribar nanos, més enllà no, fins allà no. I comença el gran retrocés, la gran reculada, que després en diran, s'ha dit, s'ha escrit, i ens ho han fet estudiar tots, la reconquista d'Espanya. No era tal reconquista, no podia ser reconquista. Reconquistar vol dir tornar a recuperar allò que era teu, tornar-lo a conquistar. Però resulta que els que estem parlant de la reconquista d'Espanya, els únics que podien reconquistar eren els ibers, que eren
els romans, que ja hi eren, els visigots, que ja hi eren, i resulta que no, que són o els francs de França, Carlemagna. Per tant, aquests no reconquistaven res, aquests conquistaven net i pelat, sense cap mena de subterfugi, sense cap mena de dissimul. Ells conquistaven, i Pelayo des d'Astúries, ells conquistaven, res de reconquistar. Però sí que hi havia una institució que reconquistava. Aquesta institució era l'Església. Ell reconquistava el poder que havia tingut, reconquistava els béns que havia tingut, reconquistava els territoris que havia posseït. Aleshores, l'única que reconquistava era l'Església. Per tant, després ho veurem en el manifest, vostès en tindran una còpia els que ho desitgin, l'única institució que reconquistava era l'Església. Però la reconquista d'Espanya és una fal·làcia, és una falòrnia, és més, és una impostura que ens la gent té perdre tant temps estudiant-la d'aquesta manera. Aquest és l'escenari. En aquest escenari, i ara saltem uns quants anys, ja, com saltem de 1000 en 1000, ja fins ara, ja no vindrà d'aquí, saltem al segle XVI. Deixem tot això, deixem. Ja tenim una terrassa, mentrestant Terrassa no existia, però ja Terrassa en el segle XVI ja existeix. En el segle XII hi ha indicis de que, hi ha documents en què està considerat la vila, 1193, la vila de Terrassa. Abans havia sigut una torre d'un castell. Havia sigut també un castell senyorial durant un gran temps. Allà era per viure, no per lluitar ni per defensar-se. No, però hi era. Encara hi ha la torre d'homenatge d'aquelles instal·lacions militars, però era purament una instal·lació militar, en la qual hi havia 14 o 15 o 20 o 22, amb unes llances o uns forts, passant el temps, vigilant, el que fa l'exèrcit quan no hi ha guerra, doncs mira, passar el temps, i prou, no fa res més. A l'entorn d'aquestes instal·lacions militars viu una població modesta, petita, que és el que cultiva la terra, el que fa sabates, el que fa les espardenyes, el que fa els vestits, o sigui, tot aquell artesanat perquè aquella guarnició militar i inclús aquella petita població sobrevisqui. Encara no és ni vila ni res, és senzillament un enclavament militar. El Castrum Terrassa se'n diu de 22 maneres diferents, durant tota la documentació es pot examinar. Però sí hi ha, en aquell moment, segle XVI, 1560, ja hi ha un batlle, a diferència de l'alcalde, és que els batlles eren nomenats pel rei, els alcaldes després seran nomenats d'una forma més o menys democràtica, encara que el dit sempre s'introdueix per aquí, però vas al batlle, Terrassa ja tenia una batllia, Terrassa ja tenia 900 i pico d'habitants, prop de 1.000, i Terrassa ja tenia 9 carrers, 9, tenia inclús una plaça major, que és el que després serà passar a la plaça Vella, tenia el carrer de les Parres, tenia el carrer Major fins al carrer de la Unió, si es situen, els hi dic així perquè, com necessitàvem unes diapositives, hem de tornar. Per ara posem les fotos. Tenia el carrer del Cantarer, el carrer Baix Plaça, allà on aquell altre carrer allà on hi havia hagut el Mesón de los Arcos, que no me'n recordo com se diu, aquests carrers, Terrassa ja tenia aquests carrers. Per cert, que allà on hi havia hagut el Mesón de los Arcos, era allà on hi havia hagut el Mesón, era l'hostal de Terrassa en el segle XVI. Aleshores, doncs, tenim que allà hi ha una organització política, però que a l'entorn d'aquesta petita ciutat, perquè el terme del castell és immens, té 325 quilòmetres quadrats. A l'entorn d'aquest... El terme de Terrassa té 350 quilòmetres quadrats i la parròquia de Sant Pere en té 285, per tant, gairebé coincideixen, arriba des de Matadepera fins a Rubí, d'Ullastrell fins a Sabadell. Terrassa, aleshores, no, és ara que després
se'l vol fer successora d'Ègara. És impossible. Hi ha autors que no tan sols s'hi han dedicat a demostrar-ho, han intentat demostrar-ho, sinó que, a més, s'hi enfaden i tot. S'hi enfaden dient és que ha de ser així, i si no és així, és perquè ha de ser així. No, Terrassa no és la successora d'Ègara. Primer, estem parlant de dues entitats diferents. Estem parlant de 1.000 anys de distància. 1.000 anys de distància en el temps. No és la successora. Però hi ha un d'aquests autors que diu és que quan van entrar els àrabs van destruir Ègara, sense proves, ho diu, i aleshores els agarencs, pobrets, van haver de refugiar al castell de Terrassa i allà van continuar la seva guerra per Déu i per la pàtria. Això és ridícul, és infantil, és pueril, dir-ho d'aquesta manera. Per tant, no és. Hi ha uns historiadors, com Borfo i Roca, un dels autors de la història de Terrassa de l'any 1978, la millor història, el millor recull d'història de tots els que he tingut a les mans, perquè jo no soc d'historiador, gràcies a Déu, doncs va ser, són aquests dos els que diuen, escric unes coses, jo les he copiades perquè a vegades jo me'n vaig i cal aquí, exigiré tal. Diuen, plantejar una filiació entre Ègara i Terrassa no té cap sentit, atès que encara no es pot demostrar la desaparició de la primera com a centre més o menys important de poblament. Encara no sabem quan es va destruir Ègara. No ho sabem. I encara que es pogués demostrar, diuen els autors, una desaparició d'Ègara en el segle VIII, el castell de Terrassa tindria tantes possibilitats de ser hereu de la ciutat romana com la multitud d'altres assentaments que voltaven el territori del castell. Hi havia 22. Per tant, un d'aquests 22 pot dir és que jo soc el successor d'Ègara. No és el successor d'Ègara. Siguem seriosos, no és el successor d'Ègara. Això no impedeix, naturalment, que potser Terrassa se senti més a prop, però el successor, amb 1.000 anys de distància, no. No hi ha cap mena de continuació. No vull ser ara subversiu, però sí que s'han d'admetre les coses com són. En canvi, els que després del segle XVI, en el 1562, un cop obtinguda la Universitat Forana, per la qual cosa vol dir la independència de Terrassa, van construir el carrer Major de Sant Pere en el mateix lloc on havien viscut els romans, els íbers i els primers pobladors. Per tant, aquesta fidelitat sí que els donaria algun avantatge o potser alguna justificació. I, en canvi, mai es van dir que eren agarencs. Avui llegeixen qualsevol diari, qualsevol tal, quan el Xavi han de citar-lo dues vegades, a un li diuen terrassense i l'altre li diuen agarense. L'Ègara, també després ho veurem en el manifest, s'ha convertit en una marca comercial. Per què hi va haver la revolta dels pagesos? Per què dintre d'aquesta Universitat de Terrassa, que tenia una vila naturalment políticament estructurada, il·legal, completament legal, amb una rodalia de pagesia que arribava fins al sud dels Sant Llorenç, fins a Mata de Pere, per què va haver aquest tractament? Senzillament, perquè això que nosaltres llegim ara, el cas Gürtel, el cas no sé què, el cas no sé quan, no és nou. Ja existia en el segle XVI a Terrassa. A Terrassa va haver una corrupció en la universitat. Universitat vol dir ajuntament. Abans no deien ajuntament, es deia universitat. Estava dominada per 4 prohoms, 4 propietaris, diguem-ne de terra, diguem-ne de comerços, diguem-ne de finances. També, esclar, hi havia banquers. La qüestió econòmica eren els més interessats en fer negoci. Perquè el diner, no sé, és de miner, oi? No ho sé. Els pagesos ja en tenien prou, perquè els pagesos pagaven la contribució. Els pagesos, naturalment, havien de pagar els drets. I pagaven els delmes a l'església per un cantó. Delmes vol dir el 10% del blat. I per l'altre cantó, el 10% a la vila. I els diners de la vila no havien vist comptes mai havien vist comptes allà. I llavors es queixen, s'aixequen els pagesos i diuen, ja n'hi ha prou.
I com n'hi ha prou? Doncs mira, creant una universitat forana, que un ajuntament que sigui per la vila i un altre ajuntament per que sigui de tota aquesta immensa pagesia de 285 quilòmetres quadrats. Naturalment, els propietaris, diguem-ne, de totes aquestes previntes i de totes aquestes avantatges van protestar, van dir, de cap de les maneres, això no és cosa del rei, ha de dir el rei. I van apel·lar al rei. Els pagesos van apel·lar al rei i van tenir, mitjançant el virrei, el lloctinent general de Catalunya, el tenir una universitat pròpia, una universitat que van dir la forana per distingir-la de la Terrassa. Van partir tota la universitat del municipi en dos. Els pagesos que vagin per ells i la de la ciutat que s'espavili. És més, els van retallar de tal manera, i això està escrit en el mateix document, en el mateix privilegi, els van retallar de tal manera el territori que pràcticament no hi va quedar res. Fixi's que Terrassa està ho dic. Terrassa arribarà, els límits de Terrassa arribaran des de les terres d'en Boada, d'en Pous. Estem parlant de Can Boada del Pi, estem parlant de Can Pous. Per tant, més enllà ja no. Per tant, més amunt del 22 de juliol tampoc. Per al nord arribaran, doncs, fins al torrent Paradís, per tant, fins al carrer Frontó només. Fixi's, del pont de la Rambla, el pont sobre la Rambla, 22 de juliol fins a Frontó, al carrer del Frontó, perquè ja està arran de torrent Paradís. Tot torrent Paradís farà de frontera, de dalt a baix, 3 quilòmetres i mig. I allà on hi ha el llac i tota la cosa d'espectacle, llavors tira per la carretera de Castellà, que naturalment era la carretera de Castellà, però va dient les propietats, fins a les Pedres Blanques, diu, que és més o menys cap a la Guàpia del Mirall. I després, doncs, tornarà a recuperar el nord per la Bar de Ponent, per la Riera del Palau, la Riera de la Vila. Fixi's com queda el terme de Terrassa. Això naturalment és un càstig. Hem de reconèixer que a la llei del senyor Felip II es devia empipar molt. Estem parlant de Felip II, no és broma. Aleshores és quan la Universitat Forana de Terrassa, de Sant Pere, diu: quins són els primers actes de govern? Primer tot, com que no tenim nucli urbà, perquè només hi havia masos, uns 200 aproximadament no arribaven, crearem un nucli urbà i comencem a crear-lo aquí mateix. Allà on sempre han viscut santperencs. I creen el primer nucli urbà aquí, i és el carrer Major de Sant Pere. Primer la llenca de Llevant, pujant, després la llenca de Ponent. Això dura naturalment uns 8, 10, 12, 14, 15 anys abans no es construeix, però tenim tots els noms de tots els primers propietaris. Tot això forma part d'aquest espectacle que no sé si, no sé encara, no sé com ho teniu, que es vol representar al mes de juny. Tot això serà des de les disputes, des de la celebració, des de totes les protestes de pagesos, des de les sessions del Consell Municipal de Terrassa, de la vila de Terrassa, a la creació per part del virrei de Catalunya, García de Toledo, no haurà de venir a cavall, naturalment, doncs tot això es representarà pels carrers de Sant Pere. Serà naturalment un escenari com no s'ha d'utilitzar mai, un escenari que anirà des de la Creu Gran fins al carrer de Castellet. Aquí no sé com s'ho refaran, però diu que sí. Tot el públic esperant que vinguis, I que és avió. I tot cap de pueblo només, De pagès, sí, home, sí que... Una vegada vaig fer un casament, vaig fer de tot el poble. Sí, continua fent el tonto, continua. Bé, aquesta és la raó per la qual existeixi el carrer Major de Sant Pere. Era el dia 9 de març de l'any 1562. Avui, s'ha complert 450 anys. És el que no podíem deixar escapar. Fixin-se que l'Ajuntament no s'ha enterat, o almenys no ha donat senyals de vida. Per què? És una pàgina negra de la història de Terrassa. És la confessió de dir, sí, ho vam fotre molt malament. I el rei ens va acabar amb una cosa que ens va deixar 100 anys
pràcticament i n'hi ha més. Però és que després també hi ha una altra efemèride tristíssima, i també és d'aquest mes de març, el dia 16, o sigui, divendres que ve farà 132 anys que va acabar-se Sant Pere de Terrassa. Avui parlava amb una periodista que m'ha trucat i tal, i sí, i no treguis el cap, són els ídols de Marzo. Sant Pere té els ídols de Marzo en contra. I el rei Shakespeare, els ídols de Marzo. Doncs mira, són els ídols de Marzo. Un 9 de març i neix un municipi, un poble, un carrer, una comunitat i un 16 de març mort, estall, dispert i s'anul·la, s'aniquila, desapareix, s'esfuma aquesta comunitat. Com? Molt senzill. Ja ho acabem de dir, amb això acabo, ja els dic una notícia. Aquesta independència que va tenir Sant Pere, independència municipal, va durar 382 anys. No, 42. 300, per això has d'apuntar perquè no m'he cap tot aquí. 342. 342 són gairebé 3 segles i mig. No és a dir que van ser 8 dies amb una revolta d'indignats. Això no era una revolta d'indignats, Això anava de debò. 3 segles i mig no s'aguanta així com així. Doncs es van acabar en menys de 3 mesos. I en menys de 3 mesos va desaparèixer Sant Pere. Com? Senzillament. Hem de tornar a la política. Quan la política està en mans dels polítics, gairebé la política sempre rep. És com les armes. Les armes no haurien d'estar en mans dels militars. No, haurien d'estar en altres mans, però en mans dels militars no, perquè sempre s'ha intentat de fer-la servir. I llavors és malament. Hi havia dos polítics, un d'ells naturalment molt conegut de tots nosaltres, perquè jo l'havia conegut personalment. Un d'ells era Alfonso Sala i Argemí, que després el rei Alfons XIII va ennoblir fent-lo comte, després va enviar en el manifest perquè se'n deia comte de Gara i no va ser comte de Terrassa. Aquest senyor, que es va dedicar, a més de fer molts diners, era un gran terratinent, un gran fabricant, i va ser, naturalment, un hàbil polític. Tenia en el districte electoral una part del seu districte electoral que li feia una mica la punyeta. Sant Pere encara tenia municipi propi, o sigui, aquest local encara era el local de l'Ajuntament de Sant Pere. Però tot aquest sector, diguem-ne, de tot aquest territori, d'aquest districte que corresponia al senyor Sala, per primer dia allà on ell presentava la seva candidatura, tenia un contrapès a Sabadell. Perquè com que mig Sabadell era també del municipi de Sant Pere, i ara parlarem, aleshores resultava que allà votaven republicà. I el líder dels republicans, que era el senyor Francesc Pi Arsuaga, fill del líder federalista i a més havia sigut el segon president de la primera república espanyola, Francesc Pi Margall. Aquest era el líder republicà de Sabadell. Però hi havia aquell districte que era de Sant Pere, era el municipi de Sant Pere, que votaven republicà. I, en canvi, a mi el perjudicava l'altre tros que el votaven monàrquic i a favor del senyor Sala. Què van fer? Ja està. Van deixar els ideals posats allà en un arxivador i van dir, hem d'anar a la pela, nois. Aquí ens hem de fer amb les actes. I senzillament, com es van fer els actes, es van posar tots dos al llit, van estar-hi una estona i van sortir, doncs, ja contents i satisfets. Anirem a Madrid i matarem el municipi de Sant Pere. Ho van aconseguir en 3 mesos. Les Corts van acceptar l'anul·lació de l'Ajuntament de Sant Pere. I abans de 3 mesos, el dia 16 de març, el butlletí oficial publicava la dissolució del municipi de Sant Pere, del qual la meitat passava a Terrassa i l'altra meitat passava a Sabadell. Avui, la meitat de Sabadell és de Sant Pere, de l'antic Sant Pere, d'aquell municipi de Sant Pere. Hi ha uns diners carrers i tot. És un fart de riure, És un fart de riure. És un fart de riure.
Mira, vostès coneixen una mica Sabadell, oi? Més o menys ho coneixen. Vostès han anat al Corte Inglés de Sabadell alguna vegada? Oi que sí? Més o menys. El Corte Inglés està dins del municipi de Sant Pere. Tot l'eix Macià, saben l'eix Macià, que és aquella nova part de ciutat esplèndida, naturalment, que començaria de nord a sud, des de la plaça d'Espanya, allà hi ha un baixador de la Renfe, tirin avall cap al sud, fins a la via, a la Rambla Ibèria, tot l'esquerra quedarà les instal·lacions de la nova Creu Alta, tot l'esportiu, tot allò. Allò era el municipi de Sant Pere. Estava regit des d'aquest local, des d'aquest seu. Vostè has de parlar de la Creu Alta, no? La Creu Alta era de Sant Pere. Era de Sant Pere. La Creu Alta, allà hi havia la església que era sufragània de Sant Pere, Sant Vicent de Junqueras, allò va entrar, doncs, en la part republicana que es va quedar a Sabadell. Però allà hi ha la Creu Alta, atenció, tot el barri de Sant Vicent de Junqueras, i arriba fins al sud, gairebé fins a la via Massaguer. Estem parlant de la meitat de la ciutat, perquè Sabadell no es pot estendre cap a ponent, cap a llevant. Té el riu Ripoll, ja no hi ha terreny, escoltin tot a l'aigua i no pot ser això. Ja no n'hi ha ni aigua, imagina't, diu que ja no hi ha aigua. Sí, molt bé. Però hi ha un cas que això és purament anecdòtic, però és molt curiós, és molt simpàtic almenys. I és que a Sabadell hi ha un carrer major. Aquest carrer major va des del carrer que se'n diu de Gambús, perquè tota aquella zona central dels Marinals, Can Gambús, la Serra del Camaró, el parc central de Sabadell, tot era Sant Pere. Tot era del municipi de Sant Pere, la meitat del parc central. Tot el que és costa i llavors ja la vessant que va cap a llevant. Allò ja hagués sigut de Sabadell. Però a més tot això, tot era Sant Pere. Bé, doncs allà hi ha un carreró petit entre carrer Gambús i el carrer de l'11 de setembre, modest, curt, que se'n diu carrer Major. No és el carrer Major de Sabadell. És el primer carrer major de Sant Pere, a la parròquia de Sant Vicent de Junqueras. Aquell és el carrer major de Sant Pere, a la parròquia aquella. Com aquest carrer major era el carrer major de Sant Pere en la parròquia, la nostra, la d'aquí. Així es va acabar el municipi de Sant Pere. Es va acabar, així es va acabar. Aleshores diem, doncs, i si tot això així anem a fer un exercici, una lucubració, i si això no hagués anat així, què hagués passat? No ho sap. Aquestes especulacions no es poden fer en la història. I si aquells haguessin guanyat? I si aquells haguessin perdut? Això no es pot especular en la història. Però els fets són els fets, la realitat és la realitat. Per tant, no és tan exagerat intentar esbrinar què és allò que Santa Rasa veu a Sant Pere. No és tan... Perquè ara jo els proposo aquest exercici malintencionat, ho confesso, i vostès perdonin, un exercici malintencionat, tanquin els ulls i pensin, i doncs si tot això no hagués sigut així, què seria Terrassa avui? Comencin a rumiar. Perquè no tindria un passat ibèric. Per tant, tot aquell preliminar històric no el tindria. No tindria un passat romà. No hagués sigut de Gara. No tindria un passat visigòtic. No tindria la seu visigòtica, no tindria la seu, no tindria bisbat. Fixeu-vos que això són precisament les floretes del turisme, estem parlant, No tindria les esglésies romàniques de Sant Pere, tampoc. Llavors què hi posaríem a la pàgina del catàleg? No el tindríem. No el tindríem, per tant, els retaules d'en Borrassà i els retaules d'en Jaume Huguet. No el tindrien. Aquests també estan en els catàlegs de totes les hemeroteques del món. No tindria zona universitària, no hi hauria escola industrial, no tindria facultats, el carrer Colom no existiria. Per tant, aquella ciutat universitària que és Terrassa i de la qual naturalment hem de sentir-nos molt orgullosos, no existiria.
No existiria, seria Sant Pere. I si existís l'escola industrial, no seria a Terrassa, sinó que seria a Sant Pere. No tindria les instal·lacions esportives de l'Abat Marcet. No, s'acabava el 22 de juliol. No tindria les instal·lacions esportives de les Pedritxes, ni del Pla del Bonaire, ni aquell formidable complex del Pla de Camp Bonvila. No ho tindria, no tindria. No tindria els barris perifèrics de Can Orell, de Can Palet, de Can Tusell, de Can Roques, de Can Anglada, de Can Boada del Pi, de Can Jofresa, de Can Gonteres, de les Arenes, de Sant Llorenç, de Mogunyà, de Sant Cristòfol, de Can Torrella, de la Maurina. No tindria la Cogullada, no tindria el Paraire, no tindria Torresana, no tindria les Fonts, no tindria els polígons industrials de Can Parellada, de Can Petit, de Santa Margarida, de Can Guitar, dels Ballots, de Can Jofresa, de la Grípia. No tindria el Parc del Nord, no tindria el Parc de la Cogullada, no tindria el Parc dels Villiners, naturalment no tindria el gran Parc de Vallparadís. No tindria monuments com la plaça de l'Aigua, el monument a la dona treballadora, no tindria. Aleshores, ara, la gent s'ha de donar el cor i no siguin dolents. Què en quedaria de Terrassa? Els hi deixo contestar a vostès. Sí, acabat. Moltes gràcies, Francesc. Jo penso que ha sigut prou il·lustrativa. Pensem que Terrassa, per això, tal com ha dit ell, encara recorda els santperencs, perquè tots els barris de Terrassa tenen el nom de les nostres masies de Sant Pere. Així podem dir el barri de Can Torrell, masia de Sant Pere, el barri de Can Parellada, o de Can Jofresa, o de Can Anglada, en fi, o de la Maurina, que és de Terrassa. O de la Maurina. La Maurina. Per tant, podem estar orgullosos que els santperencs han deixat el nostre petge. Ha estat fantàstic. Hem disfrutat una estoneta. M'he oblidat moltes coses de dir-te, ja ho has vist, però penso que hauria d'haver escoltat. Res que no s'ho creu, el que dius tu. Ja ho sé. Ara m'he quedat amb les ganes de portar la fotografia d'aquella època, de veritat. Sobretot les oliveres i dels cibers, de veritat, per poder-les passar. Jo estava disposat a proposar-los que si després d'aquesta reunió i després del que ara llegirem vostès no se senten orgullosos de ser santperencs, aleshores jo no surto per aquella porta. Jo sortiré per la porta del darrere, d'amagat i sense que em vegi ningú, de vergonya. Per tant, tot això que han dit, ja es deu de dir, això ho han fet, s'ha donat a Terrassa, que no ho hem donat, sinó que preocupa les circumstàncies de la història, però sí que deu molta cosa a Terrassa a Sant Pere. Aquest migdia, parlant amb aquesta periodista, un altre periodista que m'ha jugat també, diu, en pregunta d'això, dic, miri, fa molts anys, molts vol dir 6 o 7 o 8, jo sempre estic escrivint un llibre, sempre tinc 3 o 4, van paral·lels, i alguns van quedar en via morta, i aquells van parar a la paperera, molt bé. Però en tinc un que sí que aquest el vull publicar, i el publicaré probablement, l'acabaré aquest any, si no em quedo pel camí. I quin títol? Doncs el títol és, la pregunta és, se n'ha de dir Sant Pere de Terrassa o Terrassa de Sant Pere? Oh, després del que hem dit, potser es pot recapacitar això. Potser sí que n'hem de parlar. Naturalment serà un llibre escàndol, però és el que m'agradaria provocar, és un escàndol, ja ho és. Ara no hi ha censura. No, ara venen els porres i ho arreglen tot. Llegirem, doncs, aquest manifest de l'orgull santperenc, per veure si tot això que hem comentat ara, que alguns potser no sabien, i altres potser ho sabien, i molt més també devien saber, molt més bé que jo. Perquè jo, gràcies a Déu, torno a dir-ho, no soc historiador. Això ho he deixat molt clar a la gent que m'ha... aquests periodistes, i així doncs vostè que... No,
jo no soc historiador. És més, no tan sols no soc historiador, sinó que no soc ni universitari, que se sàpiga, jo no soc universitari. Perquè ara universitari tiren llicenciatures a pala, no? Doncs a mi no em va tocar cap. Jo no vaig ser, no he entrat mai en una universitat. Llegim. Nosaltres, els santparencs, lliurement i espontani manifestem, atès que avui s'escau el 450 aniversari de la creació de la Universitat Forana, separada de la de Terrassa, constituïda per la parròquia de Sant Pere i les sufragànies de Sant Julià d'Altura, Sant Vicenç de Junqueres, Sant Quirze de Terrassa, Santa Maria de Taudell, Sant Miquel de Taudell i Sant Martí de Sorbet. Atès que la separació fou a resultes del sollevament dels pagesos i conformes amb la manifesta corrupció política i administrativa de la Universitat Terrassenca, per apropiació de cabals públics, falsejament de documents, ocultació de comptes i violació flagrant del privilegi d'insaculació de l'any 1560. Atès que la resistència per part dels prohoms vilatans fou molt aferrissada, puix que representava la pèrdua de l'hegemonia política i administrativa de la vila, els pagesos no resignaren i recorregueren el lloctinent general de Catalunya, el qual, provats els càrrecs contra la Universitat de Terrassa, creà, per privilegi real, la Universitat Forana. Atès que fou aquesta Universitat Forana la que fundà el poble de Sant Pere, aixecà el pont sobre el torrent Paradís i feu possible la independència municipal de la vila santparenca prop de 3 segles i mig. Atès que la fundació del poble de Sant Pere en l'esperó dels torrents de Fàbrega i Paradís, en el mateix lloc on els pobladors íbers havien establert la primera comunitat, que la història identifica com Egossa. Els romans en feren el municipi Flavi d'Ègara i més tard visigòtic. Allà mateix on existia la seu episcopal. Fa palès la intenció d'aquells homes de la Universitat Forana de donar continuïtat a l'antic establiment humà que poblà el paratge, i a pesar que per fidelitat a l'erradicació podien fer gala d'ésser els continuadors dels agarencs, mai no van fer ús del gentilici, puix que en tenien prou amb l'honor de ser santparencs. Atès que en temps d'Ègara, primer municipi romà i després visigòtic, Terrassa encara no existia, i fins molt més tard només fou una instal·lació militar, el Castrum Terràcia, considerat Terrassa successora d'Ègara, i fer els terrassencs homònims dels agarencs, és una apropiació abusiva, malintencionada i perversa. Atès que no està provat que en el segle IX la vila de Terrassa acollís els agarencs fugits de la maltempsada sarraïna, ni que aquesta es produís segons les hipòtesis dels autors que intenten fer-nos creure en una aferrissada defensa de la vila per Déu i per la pàtria, quan el concepte de pàtria no tenia cap sentit en aquell temps. Atès que denominar Reconquista d'Espanya una etapa històrica en la que Espanya era ignorada com a tal i on no es donaven les condicions estrictes de reconquesta per part dels antics posseïdors, íbers, romans o gots, sinó, com en el cas de Catalunya, una claríssima conquesta pels nouvinguts francs, ens porta a col·legir que la reconquista que ens han explicat a les escoles és una afirmació gratuïta, ratllana a la impostura. Atès que en el mateix ordre d'idees, l'única institució que realment reconqueria el poder, els béns i els territoris era l'Església, no ens hauria de fer estrany el caràcter triomfalista de cristianització amb què secundà la lluita multisecular contra els musulmans. Atès que no poder presentar proves de la relació de dependència successòria Ègara-Terrassa, alguns autors han reduït el mot Ègara a un topònim que ha acabat convertint-se en una marca comercial. Atès que, pesat de l'obstinació d'alguns autors tradicionals en sostenir que en el segle XII la vila de Terrassa fos cèlebre per la fabricació de draps i que allà pels anys 1293 el veïnat contribuïa a la fabricació dels teixits de llana que el mercat de Barcelona proveïa als regnes de Nàpols, Sicília, Sardenya, Còrsega i Alexandria, és una afirmació tan gratuïta com la de voler imposar als espanyos egarenses en l'inútil intent de consubstanciar Terrassa amb Ègara. Atès que la primera notícia que tenim de Terrassa amb el títol de vila és de l'any 1173, a les acaballes del segle XII, una vila composta de 9 carrers arredossats al castell i ofegada per muralles, el perímetre de la qual resultava insuficient per al nombre de veïns que comptaven. Sorprèn que alguns autors sostinguin
que la riquesa de Terrassa era la seva indústria tèxtil, l'estalviança de reconèixer que en una economia de base agrària com la d'aquell temps eren els pagesos del terme, o sigui, de la parròquia de Sant Pere i sufragànies, els que suportaven el pes de les contribucions econòmiques a la vila. Atès que alguns autors identifiquen l'existència d'operatoris, obradors, a la vila, com a locals on es fabricaven teixits, resulta d'una lleugeresa inadmissible per indemostrable. I fa palesa la intenció d'aquests autors de fer creure que la fabricació tèxtil terrassenca prové de temps molt més reculats. Atès que els primers pobladors de la plana, estesa a l'aigua més de migdia del massís de Sant Llorenç de Munt, després coneguda com la plana de Sant Pere, un cop esdevinguts pagesos i ramaders, ja afilaven la llana i la teixien amb telers casolans 500 anys abans de l'era cristiana, quan era Egosa i després Egara. Atès que molts masos de Sant Pere, alguns d'ells continuadors de les vides romanes, tenien taler propi i fins a èpoques molt avançades llogaven paraires, teixidors d'ofici, perquè els teixissin les mantes, els sarges, els draps que necessitaven per fer-se la roba de vestir, tal com també succeïa a la vila, on els que anomenaríem fabricants eren mers coordinadors i financers de l'activitat tèxtil, fent filar la llana i teixir les peces en masos o cases del poble i portant-les a rentar i tenyir el torrent de Fàbrega o la riera del Palau i fins i tot els rius Ripoll i Llobregat. Atès que a Terrassa no es pot parlar de fabricació tèxtil amb caràcter industrial fins a les darreries del segle XVIII i en el segle XIX, quan amb els avenços tecnològics i les primeres màquines procedents de França i Anglaterra s'arracona definitivament l'artesanat domèstic i apareixen les instal·lacions modernes en edificis construïts a toc, que seran les conegudes fàbriques, primer mogudes per la força del vapor i després per l'energia elèctrica, i que arribats al segle XX faran de la ciutat un centre fabril de primer ordre mundial. Atès que en el segle XVI, en temps de la creació de la Universitat Forana, la jurisdicció eclesiàstica de la parròquia de Sant Pere, dins del terme de Terrassa, s'estenia des de Matadepera a Rubí i des de Llastell a Sabadell, i que sota aquesta premissa històrica bé podem considerar tant santperencs, els de Can Ferran de Rubí, com els de Can Mitjans de Viladecavalls, els de la Creu Alta de Sabadell, com els de Can Aurell de Terrassa. Atès que la cessió a la ciutat de Sabadell del territori santperenc de la Creu Alta i de la parròquia de Sant Vicenç de Junqueras, a canvi de l'absorció per Terrassa del municipi de Sant Pere, no es feu per raons històriques, geogràfiques, socials ni econòmiques, sinó simplement per interessos purament electoralistes del polític monàrquic terrassenc Alfons Sala i Argemí, amb la complicitat del polític republicà sabadellenc Francesc Pi i Arsuaga, fill del teòric federalista i president de la Primera República Espanyola, Francesc Pi i Margall. Atès que el dia 16 de març del 1904 les Corts Espanyoles van aprovar el repartiment del terme municipal de Sant Pere entre Sabadell i Terrassa pels tràmits i gestions dels dos polítics, Sala i Argemí i Pi i Arsuaga, a esquena del poble de Sant Pere, el qual no tenia coneixement de la conspiració per esborrar-lo del mapa com a municipi independent. Atès que per agrair els serveis que el terratinent, fabricant i polític terrassenc Alfons Sala i Argemí havia fet a la causa monàrquica, el rei Alfons XIII l'ennoblí amb el títol de comte, però no ho feu amb el nom de Terrassa, sinó, potser perquè el considerava més prosàpia, amb el de Gana. Atès que el màxim exponent del tresor històric-artístic del que s'enorgulleix Terrassa, la veritable perla de la corona de la ciutat, és el conjunt, únic al món, de les esglésies romàniques i visigòtiques de Sant Pere, bastides sobre la que fou basílica de l'Episcopat de Gana. Atès que l'església del Sant Esperit, avui basílica catedral del modern bisbat de Terrassa, es troba sota l'advocació del Sant Esperit i de Sant Pere, per haver-hi traslladat la parroquialitat de Sant Pere el 24 de març del 1601. Atès que la creació del modern bisbat de Terrassa no ha de ser entesa com una restauració del bisbat de Gana, ni pels mèrits d'aquell, sinó en virtut de l'estratègia apostòlica de l'Església en cada temps. Atès que la gran conurbació de Terrassa, estesa primordialment cap al nord, fins a ocupar gairebé tota l'extensió del terme municipal, ha desplaçat el seu centre geogràfic des de la vila primicera al de l'antic poble de Sant Pere. Atès que la gran Terrassa d'avui distingeix els seus barris pel nom de les masies de Sant Pere, un fet pel qual, nolens volens, conscientment o no, hom ret homenatge perenne al seu passat irreborrable.
Atès que aquella parròquia de Sant Pere del segle XVI ha estat el ventre fecund en el que Terrassa ha engendrat les fillades que l'han feta gran i esponerosa. Atès que només podrem ser més terrassencs en tant ens sentim més santperencs, coneixedors del nostre origen, i atès que la història de Sant Pere no complementa la de Terrassa, sinó que la determina, nosaltres els santperencs, formant-nos en el reconeixement de la missió històrica de l'ancestral parròquia de Sant Pere, manifestem l'orgull de ser santperencs i prometem mantenir-nos fidels al seu esperit. Proclamat a Terrassa, en dependències de la que fou l'última seu de l'Ajuntament de Sant Pere, el dia 9 de març de l'any 2012, en el transcurs de l'acte de celebració del 450 aniversari de la creació de la Universitat Forana de Terrassa l'any 1562. Doncs vostès tenen la paraula, si el proclamen o no el proclamen. Això és una còpia. Vostès en rebran, els que en tinguin interès, en rebran una còpia, ara mateix. No sé si anirà per a tots, em sembla que sí. Però aquest no és l'exemplar original. L'exemplar original anirà costant tots els noms de totes les persones que avui han proclamat o les que voldrien ser-hi i no hi eren. Per tant, el nom estarà de tots. Si vostès tenen interès en que figuri el seu nom, aquest exemplar sumptuari és el que en el mes de juny serà dipositat al Museu Històric de la ciutat de Terrassa, com un fet. Per tant, vostès poden fer figurar el seu nom en el domicili, hi haurà persones voluntarioses que en prendran nota. Perdona, s'ha acabat. Moltes gràcies Francesc, moltes gràcies a vostès i en nom de l'Associació de Veïns de l'Antic Poble de Sant Pere, molt bona nit. Vinga, gràcies.